Quan parlo en algunes xerrades de viure amb humor, no vull dir que reguem tot el dia, ni es pot, ni cal. Tenir humor vol dir tenir moral, i tenir moral vol dir tenir valors. Estar d'humor vol dir tenir una bona disposició, ser positiu. Si a sobre la ironia ens acompanya, trobarem complicitats i somriures o rialles que ens ajudin a superar mals moments. En temps difícils, i els actuals ho són, l'actitud marca la diferència, i aquesta s'alimenta de l'autoestima, que no deixa de ser el balanç de com estem amb nosaltres mateixos quan passem comptes. Tendim a carregar o descarregar l'autoestima en funció del que diuen o pensen de nosaltres. Aquest carregador sembla fàcil i és enganyós, perquè donem massa pes a la valoració de l'altre, que sempre serà apressada o s'expressarà en likes superficials a les xarxes. En una societat competitiva, costa trobar elogis personalitzats i de veritat. Tots anem prou enfeinats. Fa temps que penso que el més important, el més decisiu, el més transformador, és el que ens diem a nosaltres mateixos. De la mateixa manera que si ens agradem al mirall aquell dia, sortirem amb més ànims al carrer. És bo treballar un altre mirall, l'interior, i no demanar-li qui és més bonic, sinó dir-nos coses boniques. No es tracta d'ensabonar-nos ni d'enganyar-nos, que tractant-se de nosaltres mateixos no colaria. L'exercici és més seriós. Cada dia de la nostra vida té dues versions, la cara A i la cara B. I com que està de moda la queixa i pensar que els altres tenen més sort i mai rebem el que ens mereixem, solem ficar-nos al llit carregats de retrets contra el món. Si penses bé i ho treballes, cada dia t'ha de dur coses bones, aprenentatges enriquidors. I si els vas recordant, si construeixes un relat cert sobre la part positiva del que et va passar ahir, sortiràs a afrontar l'avui amb més ganes.